Bona tarda, seguidors, i sobretot aquells que són catalans. Haig de donar una notícia de política que no m'agrada gens donar-la, però ho haig de fer-ho. Farà cosa, no arriba una hora que han detingut a la nostra honorable diputada, la Clara Ponsatí. Ha estat aquesta tarda quan a les 5 ha entrat a territori català. Ha estat passejant 1 hora i 30 minuts pels carrers de Barcelona i ha fet una roda de premsa a la universitat. A la sortida d'ella, els Mossos, sota les ordres del govern espanyol, que com sempre he dit són uns venuts, l'han detinguda. Fins aquí la notícia. Ara ja veurem si el Parlament Europeu fa alguna cosa per defensar els seus diputats o no. Em penso que és temps perdut, perquè no crec que s'ajudin a res. Fins ara no ho han fet, per què ho haurien de fer ara? Ahí lo dijo, com diu algú. Bona tarda, seguidors. Sí? M'acompanya, sisplau, és tan amable? És tan amable? Sisplau, acompanyi'm. Deixeu a la Clara, home! Deixeu a la Clara! Sí, tant que sí. Aquí, sisplau, poden deixar una mica d'espai? No toqueu a la Clara! Vergonya que feu! Clara, vine amb nosaltres!